gran amistat de tardor, hem col·laborat molt, parlant d'economia, de literatura, mai del llibre de Roger Musil, m'agrada moltíssim que l'hagi esmentat, us deia que crec que és molt recomanable, perquè per mi la imatge d'un imperi que s'enfonsa i que les èlits estan tan felices gaudint de la vida i del dia a dia sense consciència que aquell món se'ls hi acaba, no? I també moltes gràcies per el que has vingut a dir, perquè em recorda molt a un gran ídol de Camarón, la seva cançó de Enamorado de la vida, que a veces duela, crec que és una frase magnífica. I per tant t'agraeixo moltíssim. Bé, agrair també a tots vosaltres l'assistència i a Marta Hereu especialment, que quan em va trucar ja fa uns mesos per convidar-me i vaig tenir l'oportunitat de venir amb motiu de la conferència del Jordi Amat. Ho vaig trobar interessantíssim, el que va dir el Jordi, evidentment, i una miqueta tota l'actitud i el clima que creeu. També vaig aprendre en aquella sessió que són uns sopars molt interactius i per tant procuraré parlar menys aquesta mitja hora i tenir una mica més d'estona pel debat amb tots vosaltres. Bé, per què parlo del mur de Berlín? Per una qüestió de que fa 30 anys, és un número rodó, jo crec que aquest any, tal com s'aproximi, els 30 anys s'aniran celebrant i aquests 30 anys d'una gran fita, que va ser l'enfonsament del món soviètic, però també perquè jo penso que el que ens caracteritza a tots els que estem aquí, a tots els catalans, els espanyols i una miqueta a tot el món occidental, és la sensació de desorientació. Hi ha alguns que estarem emprenyats, n'hi ha d'altres que tindrem una altra actitud vital o una altra, però una actitud que crec que compartirem tots, estem com estem, és la de desorientació. Una miqueta què ens passa, què ha passat, per què se'ns ha enfonsat aquell món, una miqueta com el del Robert Musil, perquè se'ns ha enfonsat i on va començar a enfonsar-se aquest món en el que sembla que ens hi trobem molt còmodes, d'on venen els mals. Davant d'aquesta pregunta tots respondrem d'acord amb la nostra professió. Un antropòleg estudiaria des de certa perspectiva i aniria a ser el moment de la història, un psicoanalista, aquí en tenim alguns de molt bons, però també situarien en algun altre moment de la història, un historiador també, alguns es ficarien en 1714, vés a saber on. Jo, com a un humil lector de diaris, de bons diaris, de bons periodistes com el Manel, jo em situo als anys 80. Crec que és un moment molt important per entendre què és el que ens succeeix. Als anys 80 per mi succeeix quelcom molt transcendental, que és el final del que venim a anomenar els 30 gloriosos, que són els 30 anys que succeeixen a la Segona Guerra Mundial, que són considerats com els millors anys de la història d'Europa, jo diria que de la història de la humanitat, i als anys 80, especialment amb l'arribada de la Margaret Thatcher al poder, aquell món canvia. El missatge neoliberal de la Margaret Thatcher va triomfant, després hi ha la victòria del Ronald Reagan. No només és un canvi polític, sinó que jo crec que és un canvi de manera d'entendre la vida en comú, de manera d'entendre el sentit de la societat, que crec que reflecteix com res la frase de l'any 87 de la Margaret Thatcher, quan diu la societat no existeix, el que existeixen són homes i dones, però la societat no existeix. Aquests homes i dones poden conformar famílies, però punt. Per tant, és una visió, a partir de llavors, aquesta ideologia guanya de manera contundent la batalla ideològica i és una manera d'entendre el món molt diferent a la que havíem tingut els 30 anys anteriors. Aquesta concepció del que és una societat agafa moltíssima força amb la caiguda del mur de Berlín, que en si mateix és una fita magnífica. A poc a poc anem descobrint el que passava més enllà del mur, i per tant és un fet molt positiu la caiguda del mur, però sí que la caiguda del mur de Berlín, que aquest any farà 30 anys, dona moltíssima força a aquesta concepció del que és la vida en societat que defensa com ningú la Margaret Thatcher. Per què? Bé, primer perquè s'interpreta com la victòria del bé sobre el mal, evidentment el que hi havia a l'altra banda era el mal, i per tant la victòria d'aquesta concepció liberal. I després per mi, per quelcom encara més important, que és que els 30 anys gloriosos, aquests 30 anys que van de la postguerra europea a començament dels anys 80, aquests anys Europa va protagonitzar el millor període de la història de la humanitat, és quan vesteix l'estat del benestar, és quan les societats són més justes i més dignes i es preocupen que qualsevol persona pel fet de néixer tingui dret a una vida digna. Per dues raons. Acostumem a dir que és perquè els propis europeus vam ser conscients d'on podíem arribar nosaltres mateixos, de com podíem arribar a ser de depredadors
els humans. Ho vam veure el 14 i ho vam veure després del 39. Evidentment, això jo crec que és totalment cert. Segurament en aquells moments vam agafar consciència d'on podíem arribar a la nostra capacitat depredadora. Però jo crec que igual el més important és que aquesta consciència, aquesta sensació de que teníem que travar unes societats justes, venia per la por al món soviètic. Si no era tan... Segur que hi havia una part d'autoconsciència, però també hi havia terror al que succeïa més enllà del mur, i jo diria que igual o més terror a que els partits comunistes es releixin a dins de les societats occidentals. No era el cas d'Espanya, però sí que era el cas de França, d'Itàlia i d'altres indrets. Per tant, era dir, home, perquè això no ens passi, hem de fer les coses ben fetes, hem de crear unes societats on no hi hagi la tentació de caure en mans del que està succeint a l'altre costat, del comunisme. Al caure el mur de Berlín, què succeeix? Desapareix l'enemic. I per tant, aquesta manera d'entendre el món, que, torno a repetir, recordo que el Jordi Amat, ara faig un incís, se li va preguntar aquí si el procés donava, si hi havia molta gent que vivia del procés. I ell va viure, no sé, però quan jo no sé de què escriure, escric del procés. A mi em passa el mateix amb la Margaret Thatcher, quan em trobo que tinc de parlar o escriure i no sé de què penso amb ella. Aleshores, bé, doncs aquesta manera d'entendre el món que encapçala ell i el Ronald Reagan a l'altre costat de l'Atlàntic ja no té enemic i per tant la victòria ideològica és radical, és absoluta. I llavors en aquell moment es conformen unes quantes idees dominants. Les idees són molt importants i en aquell moment es conformen unes idees dominants que els que tenim una certa edat recordarem. Per exemple, s'assegura que s'han acabat les ideologies, que els cicles econòmics també s'han acabat, que estem davant d'una mena d'economia de creixement perpetu i que les crisis que havíem viscut, la del petroli i d'altres, també havien desaparegut i que anàvem cap a un món pla sense conflictes. O sigui que la gent menjaria McDonald's i Burger Kings a tot arreu del món i seria molt feliç i que a més tot això vindria alimentat per internet, que estava començant, la revolució tecnològica, i que internet i la revolució tecnològica ens faria tots més lliures i més savis. Que per tant, de manera natural, la democràcia s'expandiria per tot el món i dins dels països que ja eren democràtics, la democràcia seria molt millor. Aquestes idees que van arrelar molt i van animar molt un conjunt de reformes en la política i essencialment en l'economia, també va coincidir amb un període de liberalització i de regulació global. En el cas nostre, en el cas de la Unió Europea, van venir molt reforçades per la posada en vigor, per l'entrada en vigor de l'euro l'any 2000. Perquè el que era una moneda coixa, molt coixa, com s'ha vist després, es va entendre per part de tothom, dels ciutadans, de les èlits, de tothom, no només com una moneda, sinó com un mecanisme estabilitzador de l'economia. Era com una mena de seguro contra qualsevol alteració. L'euro en si mateix era un factor que ens garantia encara més el creixement, l'estabilitat econòmica, l'absència de crisis i també, quelcom molt important, uns tipus d'interès molt baix. Això és un incís dels tipus d'interès, és un cas concret, però, per exemple, és un efecte derivat de l'euro que crec que té molt a veure, és un dels elements que han ajudat, potser no és el que més ni molt menys, però és important. Els tipus d'interès baixos van alimentar molt el crèdit i ens va fer tenir a molts ciutadans la sensació de riquesa i de benestar, que no venia tant d'una pujada de sous que no es va produir en els anys de l'euro, des de l'entrada en vigor de l'euro fins a la crisi no va haver-hi augment de salaris reals, el que va haver-hi va ser un augment desproporcionat del crèdit. Però la sensació que el crèdit no tenia límit ens va fer pensar tots que tots teníem major benestar i que per tant tot allò ens anava molt bé. Això, si em permeten un incís, també això donaria per parlar-ne un altre dia, la importància de les paraules. Les paraules en el que ens està succeint al món i a prop nostre són fonamentals. Vaig pensar-ho per primera vegada quan recordaran que abans de l'any 2007, abans de la crisi, es va inventar la paraula apalancament. Llavors, un empresari apalancat era una persona sàvia i intel·ligent, que sabia utilitzar bé els diners. Un empresari endeutat era, si em permeten, un desgraciat. Quina diferència hi ha entre apalancament i endeutament? Cap. No n'hi ha cap. Però, en canvi, la gent presumia d'estar apalancat. Va haver-hi inclús, recordo alguna conferència que algú havia explicat que en una tarda amb el Santander es va apalancar per 5.000 milions per comprar una gran empresa i tothom emocionat com a exemple del que es tenia que fer. Aquest senyor el que tenia era una deuta de 5.000 milions i després es va notar que era una deuta. Bé, torno. Bé, doncs, llavors ens trobem l'any 2005-2006 amb aquest món
on hi ha unes idees dominants que campen, que guanyen per golejada guanyen aquestes idees. Un incís, per exemple, és un moment, són uns anys on els Premis Nobel d'Economia són econometres. És gent que sap de fórmules i de matemàtiques, quan l'economia és una branca de les humanitats. És un moment on jo crec que definitivament l'economia trenca amb el seu origen, que és una branca de les humanitats, i s'entrega les fórmules matemàtiques per tota una teoria dels mercats perfectes i que tot això ens garantia aquest creixement sense límits. Bé, de sobte ens arriba la crisi. Ens arriba la crisi l'any 2007, una crisi singular, una crisi no tan cíclica, una crisi d'endeutament, una crisi que ha durat ben bé 10 anys i encara no n'hem sortit, i tot Occident crec que despertem d'un somni. De cop i volta despertem d'un somni. Tots ens havíem atrevit a comprar pisos amb hipoteques del 110% o del 105%, i aquesta sensació que estàvem en un món que no sabia de conflictes, una economia que no feia més que créixer, se'ns cau a terra. I és molt forta la sacudida és molt forta. Jo, per exemple, el problema català tendeixo a interpretar-lo com una manifestació més d'un problema occidental, de tot Occident. Jo crec que la malaltia és comuna. Què és el que succeeix? Que cada país la manifesta d'acord amb la seva personalitat més pròpia. Els britànics l'han manifestat intentant sortir de la Unió Europea, cosa que de moment no aconsegueixen, però ho estan intentant. Els francesos, Marine Le Pen, França jo crec que és un país essencialment molt conservador, a Itàlia apareix Beppe Grillo, no se m'acudeix cap altre país on pogués aparèixer Beppe Grillo, els polacs recuperen les pors atàviques dels soviètics i els alemanys, etc. I nosaltres ens deixem portant altres coses per aquest romanticisme molt propi nostre. On som? Bé, jo crec que la crisi no ha servit de gaire. Si mirem endarrere, al començar la crisi l'any 2007-2008, hi havia com una bona voluntat compartida per tot el món, de que la crisi serviria per aprendre les lliçons, per refer. Fins i tot, si recorden, el Sarkozy, un president conservador francès, va dir que estàvem davant d'una refundació del capitalisme, que canviarien del tot les regles de joc. Jo crec que no ha passat. Jo crec que la manera d'entendre el món i les relacions econòmiques és molt poc diferent de la que teníem l'any 2005 i 2006. Molt poc diferent. Què hi ha hagut? Bé, hi ha hagut uns ajustaments tècnics, que és cert. L'euro és avui una moneda molt més estable del que era, hi ha un banc central europeu de veritat, que no hi era, hi ha sigut unes certes millores, però jo crec que molt més en l'àmbit dels ajustaments tècnics que en l'àmbit de les idees, en què hi ha molts arguments per defensar que hem canviat poc. Jo, per exemple, un del qual se'n parla molt, la desigualtat. Jo crec que la desigualtat no hem millorat. Les rendes de capital segueixen superant a les del treball cada vegada més, per tant va més diners a remunerar el capital que el treball, i dins del que són les rendes del treball no es veu que hi hagi cap tendència cap a aproximar-se, sinó més aviat al revés. En aquest sentit, perquè de vegades apareixen economistes que normalment han estudiat a escoles anglosaxones i són molt savis, especialment en matemàtiques, econometria i tot això, i el que venen a dir és que no és cert, que potser la desigualtat s'ha disminuït en un percentatge molt petitet, que ha disminuït. Jo crec que és igual. Jo crec que això és quelcom que hauríem de compartir tots plegats. És igual que la desigualtat hagi disminuït una miqueta. Per mi el que és rellevant és que avui la societat tolera menys la desigualtat que fa 20 anys, o que fa 30 o que fa 40. I aquest és un element suficient com per forçar a lluitar contra la desigualtat. Quan es diu que la desigualtat ha disminuït una miqueta, cosa que crec que no, però igual acceptem-ho, això no legitima el que està succeint, perquè de la mateixa manera, quan la dona amb tot el dret demana els mateixos drets que l'home en el món laboral, podríem dir, home, però si fa 40 anys no treballàveu, de què us queixeu, esteu millor. No se'ns acudeix dir-ho, no? Per què? Perquè ha canviat la sensibilitat i l'exigència, però el mateix passa amb la desigualtat. Encara que no hagués augmentat, s'entén perfectament que la societat avui és menys sensible, és més sensible a la desigualtat del que ho era i per sort, perquè els hàbits canvien amb el temps. Ja abans d'acabar amb 3 conclusions molt ràpides. Sense soviètics, què hem de fer? Sense soviètics que ens facin por, què hem de fer? Perquè a més, descobrir-ho sembla que és difícil, no? Més aviat, ara els soviètics són un exemple, però és un exemple de capitalisme. Jo crec que abans teníem 2 capitalismes,
Un era el capitalisme que en diem més anglosaxó i l'altre més el renano, l'alemany, el més industrial. Llavors estàvem molt orgullosos en aquesta part d'Europa que el nostre era un capitalisme de corte renano, més industrial, més a llarg termini, mentre que l'anglosaxó, als Estats Units i Anglaterra, era un capitalisme més liberal, més financer. Jo crec que ara han aparegut dues competències que més tenen un cert atractiu per molts, que és el soviètic i el xinès. Són dos capitalismes diferents que poden conviure perfectament amb una absència de democràcia. Com que no hauríem d'oblidar mai, que el capitalisme no només existeix en democràcia, sinó també en absència de democràcia. Bé, què fem sense els soviètics? Tot i que no han canviat grans coses, que aquesta crisi s'ha servit de ben poc per canviar les idees dominants, jo, malgrat tot, soc una mica optimista, o bastant optimista. Ja esmentaré, ja us comento per acabar 3 raons per les quals que alimenten aquest optimisme que tinc. El primer és perquè crec que no estem abocats al fatalisme. Això jo crec que és molt important. Una de les idees dominants és que el futur serà pitjor que l'avui. Que si no ens espavilem, el demà ho passarem malament. Això que cadascú té de ser empresari de la seva vida, etc. Que les persones, tal com es van fent grans, com no s'hagin fet un bon pla de pensions privat, ho passaran fatal els últims anys de la seva vida, que no hi ha ningú que aguanti la longevitat. Tot això arriba fins al punt que la major fita segurament de la història de la humanitat, que és que vivim molt més que fa 50 anys i vivim molt millor, sembla com una maldició bíblica. Perquè sembla que això tingui que portar al trencament de tot, que no hi haurà comptes públics que ho aguantin, que serà una desgràcia, quan en realitat és meravellós, com vivim molts més anys, a més vivim molt millor. Jo crec que no estem condemnats al fatalisme, perquè si ens apartem una miqueta del dia a dia, entenent la importància del deute públic, de la càrrega fiscal, tot el que vulguem, doncs si ens apartem d'això i anem 100 anys enrere, que tampoc és tant, fa 100 anys l'esperança de vida a Espanya crec que era de 40 anys. L'edat de jubilació per poquíssims era 65. No hi havia cap estat del benestar. No hi havia cap estat del benestar. I avui l'esperança de vida és 84 anys, crec, ens jubilem més aviat als 60 anys, tenim un magnífic estat del benestar i tot això s'ha creat en aquests 100 anys. Per tant, home, si en aquests 100 anys hem sigut capaços de crear això, em costa molt que malgrat conjuntures difícils no siguem capaços d'això que hem creat anar-ho passant per la ITV contínuament, sobretot si hi ha una vocació de negociació i d'ajustament continu. El Pacto de Toledo, no oblidar-nos que la solució a això passa per negociar i ajustar contínuament moltes coses. Però per mi hi ha encara un element molt més important, que se'ns diu que la robotització farà desaparèixer no sé quants llocs de treball i que el món serà radicalment diferent, etc. Jo crec que no hi ha robotització que ens esperi que tingui la transcendència de la que ha tingut la robotització del camp. Fa 100 anys, el 50% de la població espanyola treballava al camp, i ara és el 5%. La robotització del tractor ha sigut molt més important que qualsevol robotització que ens pugui venir del 4G, del 5G o del 4.0. Per tant, no estem abocats al fatalisme. Depèn de com ho fem. Depèn si aquesta major riquesa que comporta inevitablement la revolució tecnològica i la globalització, si aquesta major riquesa, depèn de com la compartim. Si ens posem al davant de la manifestació de la política, si la política aconsegueix conduir aquests processos, podrem viure més i millor i treballar menys. Ara, la qüestió és que la política realment s'acabi de posar al davant d'aquests processos. Fins que no passi, fins que la política no condueixi la revolució tecnològica i la globalització, hi haurà molt de soroll. Això passa en qualsevol revolució industrial, i això ho podem veure fins que crec que és interessantíssim el cas de Cabify, Uber i el taxi. És interessantíssim, és l'exemple paradigmàtic d'això, de que succeeix fins que la política no mana. El que passa amb Uber, Cabify i taxi és el que està passant en tots els àmbits. La diferència és que el taxista es pot queixar i es queixa. El botiguer que té de tancar perquè Amazon l'enfonsa no es pot queixar. Però potser aquest senyor a l'hora de votar votarà Vox o opcions radicals, no? Però és l'exemple paradigmàtic. Fins que la política no condueixi aquestes dinàmiques hi haurà molt de soroll. Per tant, primer, no estem abocats al fatalisme. La segona qüestió que crec que és molt important és que ens venen temps d'experiments, perquè no hi ha una solució a el que tenim, no n'hi ha.
Per mi la gran diferència entre l'Espanya d'avui i l'Espanya de fa 40 anys, que té molt mèrit com es va fer la transició, però al seu favor tenien aquelles persones, aquelles personalitats que sabien on anaven. El model del que volien estava a l'altra banda dels Pirineus. Era difícil el trànsit, però sabies on anaves. Tu volies una democràcia homologable com les d'aleshores 9 o 10 països que pertanyien a la Comunitat Econòmica Europea d'aleshores, 9. Hi ha altres que no hi pertanyien i que també eren democràcies homologades. Ara no ho sabem, ara els catalans, els espanyols estem tan desorientats com els francesos, els alemanys o d'altres. Per tant, estem abocats a un període d'experiments. Experiments en quin sentit? Bé, jo crec que tenim un malalt que està bastant malament, jo diria que si no es fa res aquest malalt va pitjor, i davant d'això ens trobem dues alternatives. N'hi ha que diuen no hi ha res a fer, s'ha d'actuar de manera ortodoxa, i el malalt ha d'assumir el dolor com quelcom natural. Mira, això no és com abans, per tant, el que no s'espavili, la vellesa ho passarà malament. Que s'acostumi al dolor, que el treball és precari, que té de ser empresari de la seva vida, el qual crec que és una animalada, però bueno, o totes aquestes consideracions, una concepció molt individualista de la persona. Per tant, aquesta és una concepció que defensen certs partits. No ens apartem de l'ortodoxia perquè no hi ha més remei que aquest camí i acceptem el dolor com quelcom natural. Per contra, hi ha d'altres que el que fan són experiments, alguns experiments sorprenents, propis de... Si recorden la família Munster, l'avi sempre feia experiments al sòtano, alguns experiments d'aquesta mena, però s'ha d'experimentar, és indispensable experimentar, perquè no tenim cap medicament contra el que ens està succeint. És una fase d'experimentació, de prova i error. Hi ha experiments que aniran bé i d'altres que no aniran tan bé. El que hem de mirar és que quan fem un experiment les conseqüències que siguin les no buscades no siguin determinants. En aquest sentit, per exemple, no és per fer publicitat ni propaganda electoral, jo crec que el que està fent la Pedro Sánchez està bé. Es pot fer millor o pitjor, però experimentar què succeeix si puges el salari mínim a 900 euros, jo crec que s'ha d'experimentar, perquè no ho sap ningú què succeirà. Jo crec que no passarà res, però bueno, està bé. Allargar els contractes de lloguer de 3 a 5 mesos, crec que està bé. Plantejar-se una taxa Google, encara que sabem que en un sol estat és molt difícil, però almenys s'ha de plantejar. Per tant, jo crec que estem en una època d'experimentació i tots els experiments són benvinguts dins d'un ordre. Però hem d'assumir l'experiment com quelcom natural, no ens hem d'espantar davant d'un possible experiment. I la tercera consideració que alimenta aquest optimisme una mica innat és Europa. Jo crec que als propers temps Europa ens pot donar sorpreses positives, no contundents, no d'avui per demà, sinó també experimentacions. Europa també haurà de fer experiments. Per què crec que farà experiments? Bé, primer perquè els 2 últims anys d'Europa han sigut bastant positius. Fa 3 anys, molts, tot plegat 3 anys, es deia que l'euro es trencaria, que l'euro no aguantaria, que la fractura nord-sud era impossible. Ara hi ha la fractura est-oest, que és més profunda, penso, però bueno, l'euro s'ha reforçat com una moneda única de debò. O sigui, el Banc Central Europeu, aquest senyor italià, ha fet el paper real d'un banc central quan ningú s'ho esperava. Per tant, avui ningú dubta de la sostenibilitat de l'euro. Aquesta és una gran fita de la Unió Europea que fa 3 anys jo crec que molts pocs hi confiaven. I l'altre és el mateix Brexit. El moment que el Brexit guanya, portat per, crec que la frivolitat del David Cameron, que aquest noi va anar a Oxford, però segurament no li van ensenyar el que em van ensenyar a mi a la Sei Gràcia, que Sant Ignasi deia que en tiempos de desolación no hacer mudanzas. Jo crec que si hagués après això segurament s'ho hagués pensat més i no hagués jugat tant. També ha portat, crec que per una certa supèrbia i supremacia que a ell no li podia anar malament allò. Ell i els que són com ell. Bé, el Brexit, quan va guanyar el Brexit, la sensació era d'una certa eufòria al Regne Unit i d'enfonsament total a la Unió Europea. Semblava que a partir d'allí la Unió Europea es trencaria en 400 Brexits. Doncs al revés, avui qui està profundament desorientat és el Regne Unit, profundament, i Europa amb totes les seves limitacions, doncs aquí està, no? I llavors, per exemple, jo estava pensant alguns exemples d'experiments que pot fer la Unió Europea els propers anys. La taxa Google, que és taxar els beneficis de les Amazon, aquestes grans companyies tecnològiques. Home, ja hi ha un debat molt interessant al si de la Unió Europea. De moment no ha avançat, perquè sempre tens algú, com Irlanda, que s'apunta a totes, que
per modificacions fiscals necessites unanimitat i sempre s'hi oposa. Però el debat ha sigut bastant important i s'ha traslladat a l'OCDE. I jo crec que és imparable que s'arribi a alguna mena de taxa Google en un període relativament curt. Serà un gran avanç. L'altre, jo crec que veurem lleis antitrust, lleis en defensa de la competència. A la Unió Europea en veurem. I la Unió Europea, i amb això em perdonaran, però defensa una miqueta el president dels Estats Units, té de fer front d'alguna manera a Xina. Xina va ser acollida a l'Organització Mundial del Comerç amb unes condicions especials perquè era un país en vies de desenvolupament. Avui Xina és una potència enorme i no pot seguir gaudint d'una sèrie d'avantatges que té versus els altres. Per tant, jo crec que en els propers temps, i aquests dies també se n'està parlant molt a la Unió Europea, d'una nova relació amb Xina i altres polítiques antitrust, perquè ara de cop i volta ens trobem amb uns monopolis espectaculars, que és Amazon, Google i tots aquests. Estic convençut que arribarà el dia en què això canviarà una mica. I finalment, les properes eleccions europees. Jo crec que les properes eleccions europees, vull pensar, marcaran un abans i un després a la Unió Europea. Per què? Perquè són les primeres eleccions europees, aquí encara més perquè haurem tingut eleccions legislatives un mes abans, però en qualsevol cas, encara que no hi haguessin eleccions legislatives convocades pel 28 d'abril, jo crec que són les primeres eleccions europees que tots els europeus analitzarem la nit de les eleccions o 2 dies després, perquè hi ha algun país que vota en posterioritat. Quan tinguem els resultats electorals, és la primera vegada que analitzarem els resultats europeus des de la perspectiva europea. Fins ara ho fèiem pensant què ha passat a Catalunya, o què ha passat a Espanya o a Itàlia. Jo crec que aquest és el primer any en què ho farem des de la perspectiva europea. Comencen a haver-hi sondejos europeus i comença a parlar-se d'una resposta socialdemòcrata a tot el que està passant com mai. Jo crec que estan tornant les idees i la política a nivell de la Unió Europea. I això els hem d'agrair a tots aquests partits populistes i al Bano, que fa que molts comencem a tenir por que aquests partits guanyin les eleccions al Parlament Europeu i per tant són un estímul per considerar-les d'una altra manera. Per tant, el simple fet de veure si els partits populistes guanyen o no ja és un gran pas endavant en la construcció europea. I penso que la comissió que surti d'aquestes eleccions tindrà una autoritat moral per fer experiments, dels quals alguns aniran bé i d'altres no del tot, però això crec que és molt important. Estem en un temps d'experimentació i per tant s'entenen menys que mai les respostes viscerals a qualsevol experiment. Jo quan veig respostes més aviat de sectors conservadors a qualsevol proposta del govern, la veritat és que em molesta bastant, perquè és que crec que no ens podem resistir a pensar que el dolor forma part de la vida que ens ve, no? Crec que això hem d'evitar-ho. Això era tot. Moltes gràcies.